Assistir de públic al Canet Rock és molt especial, és molt divertit, però ara estava pensant què deu ser actuar-hi. Alguer, Nacho, Josep Maria, vosaltres que heu estat dalt de l'escenari amb un concert tan i tan especial. Què suposa? No, d'entrada, jo no contesto perquè sóc el menys rockero de tots. Però tu has estat allà dalt. Jo vaig estar allà, ja amb la trinca, i ni lo tempore. Imagina't. No amb el Canet Rock, però les 6 hores de cançó Canet, que és el mateix espai i tal, i et juro que quan veus una gentada combregant amb el sentit... Entregada. Sí, exacte, amb el que tu estàs fent i veus que i salten i brinquen i van seguint i tu els tens allà una mica com dominats i tal, dona com una satisfacció perquè no passa sempre de tenir 30.000 persones a davant. Potser una de les coses més especials que té el Canet és aquest espai com transgeneracional, no? Sí, també. Que han aconseguit d'alguna manera, des de trobar els veteranos que ja hi van anar la primera vegada fins a gent que moltes vegades per ells és la primera vegada que van a un concert fins que surti el sol, no? Per tant, és una sensació... Jo recordo el primer any que em va agradar moltíssim, per exemple, veure pares i mares, com s'autoorganitzaven i posaven els cotxets allò amb rotllana i tots els pares al voltant i tots deixant-se anar, disfrutant de cançons i de moments que jo crec que fa que siguin irrepetibles, el fet de viure amb aquest esperit. Home, segurament hi ha pocs escenaris tan grans aquí a Catalunya des del que tinguis el privilegi de viure des de l'escenari, no? I hi ha aquest esperit també, no? Veurem sortir el sol, com aquesta marató d'intentar entrar a primera hora, però aguantar al llarg de tota una nit fins que es faci de dia, que també és una història especial. Bàsicament, sortir el sol està molt sobrevalorat, perquè el sol també es pon a Canet, I tant, això comença a les 6 de la tarda. El públic va evolucionant molt, perquè efectivament hi ha aquestes rotllanes, com dius tu, o pareos i tovalloles, i gent que van pares i fills al començament, que hi ha anys que fa una color bastant notable, perquè clar, a les 6 de la tarda, del juliol, 1 de juliol. Però hi ha més espais, hi ha en plan més com pícnic, no, potser? A mesura que va avançant la tarda, ja va arribant gent una mica més gran, i a la que es fot fosc ja comença el cachondeo padre. Fins que, sí, les coses com són, no és un festival de música, no és pas una congregació religiosa que estan allà... Però hi ha un ambient. Hi ha un companyerisme. Hi ha companyerisme, això deia que és molt divertit. Hi ha molt amor, hi ha moltes parelles que surten per primer cop de casa amb permís dels papes. Joves adolescents que deuen ja veure sortir el sol per primera vegada, potser amb els seus pares allà també, perquè ells assisteixen. Tenim molts més. Octubre, novembre, desembre, gener, febrer... Tots els que van néixer a l'abril de l'any següent d'un Canet Rock o d'això, haurien de mirar i preguntar als pares si són fills del Canet Rock o no. Què deia, Gemma? Que hi ha molta gent que s'estrena a Canet Rock, no? I que ens expliquen i que ens envien mails. Escolta, és que tinc 16 anys, necessito el permís del pare. No, quan tens 16 anys ja pots venir. Si no, sí que has de venir amb un adult que sigui responsable i tal. I realment, qui va ser? El Lluís Gavaldà, que ho deia l'any passat, diu que la gent a Canet Rock no escolta música, sinó que la viu amb intensitat, no? Veus una part de públic, els que estan a les primeres files, però les moltíssimes primeres files, que estan realment vivint la música amb una intensitat que és brutal, no? Cada festival també, a més, si vols sobreviure i passar en el temps, ha de tenir un esperit concret. El Clownia que organitzen els Charango, per exemple, té aquest esperit de anem amb la família tot el dia a passar allà, pares, fills, nens i moltes coses. Jo crec que el Canet ha aconseguit molt que passin coses que allà no passen, tampoc. Perquè el cartell, el fet que siguem tots grups d'aquí... Com es quadren les agendes? Aquesta és l'altra, també. Això ja d'entrada, no? Però, a més, han aconseguit... Jo crec que l'any passat va haver-hi un punt de... Cada any ha tingut un punt molt especial, però jo l'any passat el que vaig poder viure, i mira que l'any passat no hi vaig tocar, però sí que vaig anar a veure els grups, va ser una connexió internacional molt forta, no? I de grups que no ens haguéssim pensat mai que potser podríem estar tots junts omplint en aquell cartell. I això et serveix com per connectar amb persones que potser no et vindrien a veure tu en especial i al revés, no? Que molts pares, per exemple, puguin conèixer els grups que ara als seus fills adolescents els agraden. Està clar, sí. I entendre que darrere hi ha... Jo, algo que n'estic molt orgullós és que a les noves generacions els hi veig un discurs, veig una presència, unes ganes de fer les coses d'una manera, no? Més enllà de fer música. I destaquem també el retorn de Jarabe de Palo, Gemma. Hombre, és meravellós. Estem tan i tan contents que Jarabe estigui allà. A més, ell sempre diu que ell, quan era jovenet i anava als seus germans, als seus amics, i que amb ell no el deixaven anar perquè era molt petit i que ara li fa molta il·lusió tocar allà. Doncs tenim Jarabe de Palo, que té 50 anys, que a més aquest any celebra els seus 50 anys, i tenim l'Alguer, que és una criatureta meravellosa, no?
és veritat. I si surto jo, ja seré el I que ve la gent que li agrada el jarabe de palo i li agrada l'Alguer, i li agrada el Nacho, i li agraden tots els grups, i tenim Sopa, i tenim Doctor Prats, i tenim la Iaia, o sigui, tenim per totes les generacions. Hi ha una cosa que passava a les 6 hores de Cançó Canet, a les 6 hores, parlo, que tota aquella gent que feia la cançó, hi havia una comunió entre dalt i el baix que veies que tota la gent de baix se sabia totes les cançons de la gent de dalt. Això és fantàstic. Doncs el Canet Rock, diguéssim, des del minut 1 fins a l'últim minut, toquin la cançó que toquin, sigui el grup que sigui, la gent se sap la lletra de pe a pa. Això vol dir que la música que es fa en aquests moments a Catalunya... Connecta. Connecta. Arriba, al que és el 100%, la gent se la del que es sap. tracta. Va haver-hi molts anys que no va passar això, diguéssim, que als anys 80 així no va passar això, no hi havia una base social de grups musicals en què la gent connectés, però ha tornat a passar i estic... Quan li deia abans al Nacho això de quadrar agendes, de que a tothom li vagi bé venir el dia 1 de juliol, això també, Gemma, deu ser... Fa molts mesos, pensa que... Charango vam tancar l'agost. d'un any passat, d'un any per l'altre, no? Ella és molt pesada, i quan acaba el Canet Rock Ja hi torna. ja agafa l'agenda de la gent i li La taxa... Laura Duran, que és la nostra directora artística, i jo a l'agost estàvem tancant agendes de... És la manera. Però anem... I jo ja tinc al cap, amb la Laura ja tenim al cap grups per l'any que ve. O sigui, pensem grups que trauran disc, que tal... A vegades, altres anys heu fet com quan s'acaba el festival, bueno, ja veurem si l'any que ve hi ha Canet Rock. Ara ja podem dir que ja podem comptar que l'any que ve n'hi haurà, o tampoc et vols mullar amb això? Hi ha una cosa que no diu, que és que la venda d'entrades va... Molt bé. De puta mare, perdó, o sigui, va... Sí. La veritat és que aquest any quasi podríem dir que sí, perquè tenim una venda d'entrades brutal, estem molt contents. Probablement hi ha una probabilitat real de que pengem el cartell abans del dia d'arribar a Canet Rock, el cartell de Sold Out, cosa que ens encantaria, no perquè la gent es quedi fora, sinó perquè és una tranquil·litat encara que sigui un terreny es poden quedar fora, Sí. Perquè els bombers i tots diuen... Hi ha unes morts, hi ha una seguretat, per sí, tant, clar. els que m'esteu escoltant, compreu l'entrada. Ja, És espavileu! un venedor meravellós. Sí, sobretot per veure el mainat, que no sé què farà, però per No, veure... però és veritat que a Canet Rock hi caben 50.000 persones i cabrien, perquè la gent que no s'espanti, perquè hi ha molt espai i el que vol estar tranquil té la part de darrere amb les moreres, amb la zona de descans, amb les food trucks, tot això, però hi ha un tema d'evacuació i tal que hem de complir i que complim estrictament i que tenim l'aforament que tenim, no? Escolta, i estreneu disc també vosaltres, no? També aprofitareu per cantar els clàssics que us demana el públic, que també vosaltres voleu donar-los, però tindrem oportunitat d'escoltar noves cançons. Sí. I alguna igual junts i tot. Alguna igual junts i... A veure, aquí tenim notícia. No seria la primera vegada. No seria la primera vegada. Perquè al Canet jo vaig viure un regal, perquè això, parlàveu de que passa en el públic aquesta relació de diferents generacions. A mi el Canet em va fer poder conèixer molts d'aquells grups que jo havia escoltat a casa de petit, no? I me'n recordo que vam muntar la banda Impossible, on tota una generació del rock català va pujar a l'escenari i vaig tenir com un regal màgic que perquè no em tocava per res del món, que em van convidar a cantar una cançó amb ells, i per mi això va ser un regal brutal, que segurament ha fet que nasqués una amistat amb molta d'aquesta gent, no? I ens va passar allà. Sí, estarem allà presentant discos nous tots dos. Diu el Nacho que junts, així que qui cantarà... Tu cantaràs Gossos? Ara ja has obert la casa nostra. A veure... D'entrada, un de nosaltres serà el que farà la posta de sol i l'altre serà el que farà la sortida de sol. Llavors això, a més, ho intentarem enmarinar d'alguna manera. Sí, home... Jo que sóc més veterano no sé si em quedaré fins a la sortida a cantar. Et quedaràs segur. Sí, a ballar, o el que sigui. Però sí, jo he tingut la sort de gravar una de les cançons de l'últim disc dels Gossos, de poder cantar amb ells, i coincidim amb cartell i amb tot, i és un bon dia per poder-ho portar a terme. Per provar, i tant que sí. El Cor de la Terra l'heu presentat aquests dies, aquest cap de setmana, que heu tingut ja també l'oportunitat de copsar la reacció del públic, no? Sí, no, brutal. Agraïment absolut. Jo encara estic de ressaca emocional, o sigui que encara no sé gaire què dir, però hem viscut 2 dies molt bèsties. El Cor de la Terra és el nom del disc. Sí, i la gent s'estima molt les cançons. Nosaltres vam fer el disc desitjant que els abracessin com havia passat amb els discos anteriors i bueno, ja hem notat que sí, i ara anar rodant el directe i cada vegada fer-lo millor i fer-lo més gran. Avui dic, Sopa de Cabra actuarà, diu, per primera vegada. Ara em pensava que havia actuat en altres ocasions. Per primera vegada a Canet Rock ha actuat el Gerard, sí que hi ha actuat, però no com a Sopa de Cabra. Com a Sopa de Cabra, primera vegada. Molt bé, que també és una de les novetats i que la gent espera. Tenim els Amics de les Arts presentant disc que no me'n recordo si va ser
L'Eduard, no me'n recordo quin dels amics, que va dir que ells a Canet Rock farien, no només presentarien discs, sinó que farien els seus hits, perquè Canet Rock és la festa major a Catalunya. No m'atreveixo, m'agrada repetir-ho, però no és que m'ho cregui, però sí que és realment una sensació de festa i de bon rotllo. Obertura de l'estiu. Molt potent i tenia aquests aquest nivell de músics i de Maria que ens expliqui què faràs. A veure, Josep Maria, ha arribat l'hora de fer aquella confessió. Ella ha dit una cosa que és important. A Canet Rock hi ha bon rotllo. Així com a alguns festivals de rock hi ha una mica de mal rotllo, hi ha violència, una mica de soroll, una mica... Allà no. A Canet hi ha un bon rotllo. No sé si és perquè el país ho porta, no? Que som una gent que una mica amb un guiri a la mà. I entre els músics, també. Sí, en general, bon rotllo. Molts dels músics pot passar que és com els actors i els periodistes, que a vegades no ens acabem de portar tots bé entre nosaltres. No, i, home, sí, és veritat. I jo que he estat espiant algun dia per allà al backstage una mica, veus que els músics es coneixen entre ells i que s'ho estan passant bé i que segueixen, tenen una petita... Hi ha un fosso davant on els fotògrafs fan la seva feina i molts dels músics que estan esperant per actuar es posen allà per veure-ho i veus que estan disfrutant del concert. Vull dir que el bon rotllo, a part de que el venen, és bastant veritat. Llavors jo intentaré contribuir a aquest bon rotllo. Atenció. M'encanta. Però hi ha una cosa que sí que manca una mica a Canet, que la paraula rock surt poc al rock, no? És a dir... Trobes a faltar rock, llavors tu sortiràs... De rock, amb el sentit... Rock. És un grup de rock. Que sí, home, que sí. Tots bevem d'això. Ja, jo dic el rock aquell... Jo faré un parell de rocks. Tu faràs un rock. Un parell de rocks clàssics, però intentaré fer-los en català. Molt bé. Li faré una lletra... Carai, escolta, això és un esforç suplementari. Sí. I bé, i espero que la gent... Salti, que és el que... I que vegi el missatge. Abans parlàvem del Sopa de Cabra, deies, és la primera vegada que actuen com a Sopa de Cabra. Hi ha altres grups de tots aquests que hi ha en cartell, que sigui la primera vegada que s'estrena? Jarabe de Palo és la primera vegada que actua, Zo és la primera vegada que actua, Doctor Prats és la primera vegada que actua i Buós és la primera vegada que actua. I Rasca també. El Rasca, que és el grup que ha guanyat el concurs. Què suposa per un grup com ell, per exemple? La veritat és que estan tan il·lusionats i són fantàstics, ho fan superbé, però la il·lusió i les ganes i tal són tan brutals que fa il·lusió de veure'ls. Perquè el requisit era que tinguessin un disc mínim, que n'hi ha molts que en tenien més d'un, i que tinguessin una experiència demostrada dalt dels escenaris. O sigui, que haguessin fet... No és el primer bolo que et feien. Una de les coses que fa il·lusió de Canet és que la quantitat de grups que hi ha en aquest país. Quanta gent es va presentar en aquest concurs? 90 grups. Perdona, del que dèiem abans, que la gent se sàpiga les seves cançons. Però aquí de grups nous. No eren nous, no són nous. Han vist el mercat, que es van presentar que volien venir a actuar a Canet Rock 90 grups. Mare meva, 90 és una animalada. Són 7 milions, a veure, és una quantitat de creació que hi ha. No, i que la gent segueixi, o sigui, que ara els Xarango hagin omplert 2 dies seguits. Sí, el Festival Cruïlla. El Festival Cruïlla, 2 dies seguits. I aquests grups que comencen estan omplint, també, I que el Nacho, cada actuació que fan, van allà a la gent i ja saben les cançons, és que la salut musical d'aquest país és brutal. Per cert, com els que hi heu actuat altres ocasions, Nacho, com us reinventeu per dir, doncs aquesta actuació la farem diferent o tenim pensat fer aquest repertori per variar una mica en relació a anys anteriors? Jo crec que hi ha... Durant l'any estàs fent una gira i després hi ha espais, com ara el Canet, que fas un Canet. Fas un Canet. Fer un Canet, què vol dir fer un Canet? Bueno, que tens molt clar aquest espai, sobretot que et deia intergeneracional, no? Nosaltres... estem en un moment en el nostre grup que pot ser que nosaltres ens hagi descobert un nen perquè a la classe van un dia a cantar al Corren i la seva mestra va fer un treball amb aquesta cançó i no sé què, com ens podem veure veterans de la nostra generació que estan vivint aquest dia, com veus gent que és la primera vegada, no? Per tant, ets molt conscient que hi ha una sèrie de coses que les has de contextualitzar en aquest lloc, no? Llavors, evidentment hi ha clàssics, i és un dia com per fer coses especials, evidentment. Està clar, Pere, tu que has estat, diguem que fidel, cadascun dels anys, perquè són 4 edicions, que això ja és el mateix del Canet Rock de les antigues, dels anys 70. Igualem. I volem continuar. Volem continuar. Ara sí que ho dic, abans Aquí tenim la notícia. Va, Gemma Recoder. La idea sí és que volem continuar. A més, celebraríem el 5è aniversari l'any que ve amb coses que ja tenim al cap molt especials, però encara no ho puc explicar. Molt bé. Anem a fer aquest any primer. Tot continua com fins ara, per tant, molt bé, a molt bon ritme, i parlem una mica del ritme d'aquestes
12 hores de Canet Rock. Sí, bueno, estàu començant amb els... Llargues. Amb els que comencen, tenim aquí un rellotge preparat. A les 6 de la tarda obren portes abans, deuen obrir portes. A les 4 de la tarda. A les 4 ja s'hi pot anar. A les 4 ja tenim molta gent, allà. Doncs el primer concert és a les 6 de la tarda, que justament són els guanyadors del concurs, els Rasca, que en un principi la gent va arribant, s'acaba acomodant, estan allà més tranquil·lets. Un altre dels moments clau de la tarda serà a 8:45, que ja és una hora molt bona on està tot en ebullició, que justament és quan us toca tocar a vosaltres, que serà aquest moment que comença a marxar el sol. Que comença a marxar el sol. És el moment en què la il·luminació es transforma, hi ha com aquella capa de... Ara passa alguna cosa diferent. I està molt ple, i a aquella hora... A aquella hora ja es pot dir que ja estem... És hora punta al metro, eh? Tenim 90-100% de... Mentrestant la gent pot anar picant, pot anar prenent, pot anar menjant, pot anar sense... És un tema que hem cuidat molt. El primer any vam morir una mica d'èxit i d'inexperiència. Què em dius ara? Una miqueta, Però és un tema que hem treballat molt i molt i no tenim ni una queixa, ni un mal tuit, ni res. Que bé, un mal tuit. I cada any... I no són els bocates ronyosos del camp del Barça, vull dir que hi ha de tot, perquè hi ha llocs més hippies. Ja ho has dit, Jo això no ho he dit. Home, com si fos alta gastronomia. No, però que hi ha paradetes de curetes així. Bones, aquelles croquetetes, aquella cosa que ve de gust. Hi ha cosa més vegetal, també. Penseu que el Canet té una cosa també molt especial que no es veu sempre, que es nota molt que la producció del Canet té un caràcter femení. M'encanta. Hi ha molta gent a recuder allà, I la Laura i la Marina. Tot l'equip, i això no passa a molts altres llocs, i això també es nota en la producció, en els detalls, en les coses. La veritat és que s'agraeix molt. I s'agraeix molt també el comentari, Gemma? Ostres, Nacho, fantàstic. No, dic perquè és així. Que bé, que bé. A veure, Pere, seguim. No, seguim endavant. Després dels Gossos i els Jarabe de Palo, que ja ho hem dit, a 2:45. A les 11 arriben també un altre dels plats forts, l'Amic de les Arts, i a les 12 a mitjanit aquest concert de sopa de cabra, que serà una mica especial perquè no sé si la gent podrà acabar triant una mica. No, la gent ha triat quin serà el repertori de sopa de cabra. Llavors és un repertori a la carta. O sigui, hi haurà tots els hits de sopa de cabra. Tots els hits, tothom se les sabrà. Tothom. I això és a la mitjanit. És a la mitjanit, que ja és un moment d'excitació màxima del Gerard Quintana fotent aquells vots que fot per allà a l'escenari, és veritat, que segueix, i a partir d'aquí ja comença una mena de recta per aconseguir arribar als Charango. Perquè els Charango són un ganxo. O sigui, sí, el Charango és un grup que atrau moltíssima gent, però clar, són fins a les 5 i 10, que sembla que 5 hores triguin molt a passar, i en realitat passen molt ràpid. 5 i 10 comenceu vosaltres? Sí, però la gent s'espera per veure'ls. I anima la gent que vingui amb energia, Jo vull explicar una cosa. A veure, Charango, és veure'ls al backstage abans de sortir a l'escenari. Com estan? El primer any, després ja m'he acostumat, però el primer any em va sorprendre, estaven com els jugadors de futbol que entrenen, corren per darrere, fan flexions, tal. O sigui, hi ha una activitat física prèvia de preparació per resistir. Nosaltres en directe intentem estar molt endollats i ens passem el rato saltant i que venim d'una nit molt llarga. Jo anava a dir això, per mi aquest cartell és una putada perquè vull veure tothom quasi bé que hi toca, no? I clar, vas buscant aquella estona de dir me n'hauria d'anar a descansar un rato perquè hem d'arribar bé, però és que clar, amb un cartell així acabes traient el cap tota l'estona, no? I abans de sortir nosaltres ens hem de treure la son de les orelles per sortir, donar-ho tot, i són les 5 i pico del matí, però han de semblar les 12 de la nit, no?, a nivell d'energia. Està claríssim. Escolta una cosa, i aleshores aquests moments d'intentar descansar una estona, com són? Us seieu o fins i tot jo altres anys us estireu? Me n'he anat al cotxe, en un pàrquing, a dormir un rato. Algun any hem tingut la sort perquè me'n recordo el primer any que vam tocar, que clar, nosaltres vam fer les proves de so a les 10 del matí del dia anterior. I després... Del mateix dia que comença Canet. I després, des d'aquelles 10 del matí fins a les 5 de la matinada, 5 del matí de l'altre dia, clar, nosaltres no tenim... I vam poder anar a dormir en un hotel, vam voler anar a dormir en un hotel a Calella, crec que era, que a les 3 del migdia, quan vam arribar-hi, teníem una sessió d'aquagym amb tots els mínims a la piscina. I el Ricky Martin a fondo, que vam dir, aquí no dormirem, tornem cap a Canet. Escolta, i a l'ordre en com van apareixent, van sortint els grups, com es va decidint, els primers, els segons, els de matinada, els de la posta del sol... És un encaje de bolillos, perquè a més sempre diem, i és veritat, per nosaltres a Canet Rock tots són caps de cartell, o sigui, tots els grups que tenim ens agraden molt, molt, i no hi ha ningú de relleno, no es deu dir, en català no es diu així, ningú de farcit, però sona molt raro, no? Ningú de farciment, però com sigui, no? Però
buscar, és veritat, xarango és com arribar a xarango a les 5 del matí, però a més ho tenim comprovat, que la gent, l'any passat ho vam fer amb els catarres, també va arribar la gent, però la gent ho espera, xarango a les 5 del matí, i la gent arriba i jo sempre pujo a l'escenari, és un moment de llàgrima, perquè dius, la gent amb aquella energia, amb aquell somrís a la cara, amb aquella marxa, i ells que han entrenat com els jugadors del Barça per pujar a l'escenari, dius, és brutal. Però tots busquem que a primera hora pugui haver-hi un públic també més familiar, per exemple, els gossos, que són un grup que li agrada a la gent jove, però també a la gent que és una mica més gran, que estiguin en una hora que puguin haver més fills, i intentem buscar, i després, sí, a partir de sopa, això la Laura Duran ho té controladíssim, i són moltes hores de potser aquest aquí, potser aquest allà, potser aquests 5 minuts. Pensa que l'any passat vam acumular un retard de 16 minuts, perquè tenim un equip a darrere l'escenari que ho fa molt i molt bé. De veritat. I esperem que aquest any inclús rebaixar-ho. Bueno, el Sergi diu que ho rebaixarà de 16 minuts. 16 minuts. És molt poc, amb 12 hores de concert. És poquíssim. Amb aquelles salutacions entre uns i els altres, els que entren, els que surten, aquí sempre hi ha un decalatge. Intentarem encara fer-ho millor, i que la gent sempre ens deia, poseu 2 escenaris, poseu 2 escenaris. No, Canet Rock és un escenari, la gent tot el rato a davant d'aquell escenari i carregant d'energia, cada cop més energia, i una marató de rock, que a més també aquest any torna a ser solidari, el Canet Rock. Expliqueu això també. Bueno, m'agradaria que ho expliquessis tu, Alguer, que ho expliques molt bé. Bueno, després el Pere Mas se'n riu de mi perquè sempre estic xerrant de coses de solidaritat. No, perquè quan està a l'escenari sempre fa proclames a fer un món millor. Però escolta, que bé, sempre està xerrant de coses de solidaritat, no? Que siguis el portaveu d'això. No, fa temps ens vam ajuntar amb aquesta lògica que també la vivim entre grups, que és guai, no? Que és la idea de cooperar-nos i no competir-nos, no? I que hi hagi espai per tothom i que hem de generar cada vegada més espais per la música d'aquí, per tenir espais a casa nostra, no? I fa temps vam fer néixer una associació, una plataforma que porta per nom Cultura amb Causa, on ens reunim diferents festivals, el Canet Rock, el Clownia, el Barnassans, el Festival Esperanza al Prat de Llobregat, el Festiclown de Galícia, i no sé si me'n deixo algun, i el Rototom. I al final es tracta de posar sobre la taula coses en comú, de veure que hi ha temes que ens preocupen a tots i que aquests espais que es van succeint al llarg de la temporada de concerts poden ser un bon espai perquè la gent s'hi trobi coses, no? Hi hagi contingut i hi hagi coses. I llavors, a través d'aquest espai que tindrà també el Canet aquest any, que és un espai de cultura amb causa, intentar que cada festival, amb la seva personalitat, perquè tots són diferents, aportin alguna cosa, no? I crec que el Canet ja és el segon any que treballen a favor del tema dels refugiats. És que és un tema que està massa... En aquests moments és un tema tan fort. Però és que, a més, ja veus els artistes que tenim a Canet Rock. No tenim cap artista que no solidaritzi amb aquestes causes, no? O sigui, no ho entendríem. Jo penso que el Josep Maria, que quan els primers Canet Rocks, que ja tenien tota una voluntat de reivindicació i tal, doncs no, la música i la cultura han d'estar sempre al costat, penso, de les causes necessàries. I en aquest cas, nosaltres tenim la sort de tenir tots els artistes que tenim allà, doncs no hi ha ni un que no estigui entregat amb la causa i que no siguin compromesos i que no siguin gent compromesa amb el món que vivim. I el públic també ho aplaudeix. És important que aquests espais, que són de moltes primeres coses per molta gent, siguin petits despertars, no? I si aquests festivals serveixen de mirall en positiu per la societat i pel dia a dia, molt millor. I jo crec que darrere dels grans esdeveniments hi ha actes de responsabilitat també, no? I per mi és molt important que així sigui. I és molt guai perquè, de fet, tot això està guanyant terreny a molts llocs de casa nostra i jo crec que és una cosa que hem de celebrar. Els grups no deixem de ser una mena de reflex del que passa a la societat. I està clar que en aquests moments, i jo sempre apel·lo a l'esperit de la gent jove, no? Jo encara me'n sento, però està clar que les generacions que ara tenen 20 anys o inclús menys, ells tenen molt clar que, per exemple, un grup com Charango, que fa d'altaveu de tots aquests temes, cosa gens fàcil de fer, de portar sobre aquesta pressió i
i aprofito per dir-ho, lo bé que ho fan, al final és una... Alguns d'alguns sí, alguns no. Però és així, perquè no és gens fàcil, perquè estàs en boca de tothom per moltes altres coses i en realitat seria molt fàcil pel músic dir jo faig música i prou. Però no fem música i prou, sinó que al final canalitzem una veu que hi és i que també és necessari que algú la canalitzi, perquè si no el dia a dia o la pura estètica fa que tot això quedi amb no res, no? Per tant, té molta importància, això. Si tu pots triar si adorms o despertes, no? Una mica tens aquests dos camins, no? I si no et proposes estar en el camí del despertar, ets vaselina pel sistema i hi ha algú que s'encarrega que allò segueixi una direcció molt treballada i molt premeditada, no? I llavors, d'alguna manera, intentar anar frenant això d'alguna manera... M'encanta. Si no estàs en el camí del despertar, ets vaselina pel sistema. Per prendre notes. És fantàstic. És que dic, Alguer, explica-ho tu, perquè és que ho veus com ho explica, i el Nacho com s'expliquen, és que són fantàstics. Josep Maria, aixeques el dit. Hi ha pocs països, i insisteixo, i ho he dit abans, que tinguin aquesta massa de gent que fa bona música, que la gent els segueix, que hi ha comunió entre dalt i al baix, i que a sobre, com pots veure, no són encefalograma plano, Felicitats a vosaltres, també a vosaltres, que hi aneu, que ompliu el Canet Rock i el Canet Rock també per donar aquesta empenta, aquesta causa tan necessària. El leitmotiv de l'any que ve potser serà el primer Canet Rock de la República? No sé, dic ja. A veure, ja en parlarem. De moment sentirem a Josep Maria cantant rock, has dit, Canet República. Molt bé, moltes gràcies a tots i nosaltres posem també una mica de música.